nit a tothom. Aquesta petita espera ha sigut mentre s'acciona l'streaming, perquè sabeu que les conferències es graven i es transmeten directament. Per tant, ara hi haurà gent que s'hi podrà connectar i veure i sentir en Ramon Buixó la conferència. La conferència del doctor Ramon Buixó és la primera d'aquest cicle de conferències vinculades en el vi, concretament en el vi grec, que és l'exposició que tenim a baix, no? Que és des del vi grec antic fins als cellers actuals. Ja també veig una persona vinculada en el vi, la Laietà, d'època romana, però és una altra cosa. I després la seva conferència és arqueobotànica del vi de la vinya. En Ramon Buixó, o sigui, pel Museu d'Arqueologia de Catalunya, ens saben les presentacions. Va estar treballant aquí a la seu del Museu d'Arqueologia de Catalunya a Barcelona i ara és el director de la seu de Girona. Per tant, la vinculació amb el Museu d'Arqueologia és total. Però, a banda, ja crec que té una sèrie de característiques importants que el fa un, diguem, dels màxims exponents en tot el que seria la paleocarpologia, que és l'estudi de les llavors i les granes, etc., vegetals. Ell, de fet, pràcticament és dels pioners en aquesta ciència de la paleocarpologia aplicada a l'arqueologia. I ell va ser dels primers que van estudiar, jo encara me'n recordo, quan, a part de les assignatures d'arqueologia, agafava assignatures de botànica, i és que dintre de biologia i de botànica tenia un arqueòleg que era una rara avis en aquella època. Ara ja és més normal, perquè hi ha més gent que es dedica a això, però ell sí que va ser una mica dels iniciadors, i aquests inicis sempre són difícils perquè és articular una ciència a nivell de Catalunya. Ara és una ciència ja més normalitzada, però sí que ell en els 80 va començar a articular això. D'aquesta articulació, d'aquests inicis, evidentment, ell va començar a treballar en projectes a Pròxim Orient, va fer una important tasca a Pròxim Orient en diferents projectes, Tel Halula i altres, no? I també a nivell de Catalunya ha participat en diversos projectes. Jo crec que un dels més importants també és el del jaciment neolític de la Draga. Per tant, jo crec que tenim davant nostre un dels investigadors importants, diguem, a Catalunya, i bàsicament tenim un dels iniciadors i dels pioners de el que seria l'aplicació de les ciències més empíriques a arqueologia, cosa que semblava que era una mica difícil, i això ens ha permet donar aquests salts i ens ha permet fer aquestes conferències com fem ara, i per això ens ha permès fer una exposició fa un temps sobre el geni culinari i ara sobre el vi grec, vull dir, perquè tenim aquests coneixements gràcies a aquests estudis botànics aplicats a l'arqueologia que ens han aportat científics com en Ramon i, evidentment, tenir davant nostre un dels iniciadors és una, diguem, jo crec que és una primícia i una certa exclusivitat. Jo tampoc em voldria allargar més. Teniu la programació de les diferents conferències, veuran que hi ha moltes conferències dedicades i hi ha triàlegs, hi ha de tota mena. Hi ha les que serien més purament arqueològiques, hi ha altres que són més transversals, no? Que tenim presència de la Sara Pérez i d'altra gent vinculada o gent més popular, que són gent que ha fet aproximacions diferents al vi. Per tant, serà un altre tipus d'aproximació, un altre tipus de discurs. I després també tenim un seminari que organitza aquí l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural sobre el vi i una mica en el mateix genèric de l'exposició sobre el vi antic i després les connexions en el vi contemporani, no? En els nostres cellers. Per tant, aquesta seria una mica en el marc en els que ens movem i jo ja tot seguidament li demanaria al doctor Ramon Buixó que comencés amb la seva conferència. Moltes gràcies, director del Museu d'Arqueologia de Catalunya, benvolguts companys i assistents a la xerrada. Bona tarda a tothom. La idea d'aquesta trobada en relació a la xerrada que us vull comentar, que jo l'he intitulat Arqueobotànica del vi de la vinya, és una mica doncs, com des dels estudis de les restes vegetals
carbonitzades que es conserven doncs, als jaciments arqueològics, podem arribar doncs, a entendre o a captar i a poder identificar el que seria potser l'evolució, els antecedents i l'evolució, seria millor dit, els antecedents i l'evolució doncs, de l'estudi del vi, de la seva producció i el que seria en general la vinya. Perquè, de fet, la qüestió aquesta de la viticultura i del que seria doncs, la producció del vi al món antic ha estat tractada, potser molt aviat, doncs, a partir dels textos d'època clàssica. Potser rarament s'ha tractat també a partir de les dades arqueobotàniques, tot i que més recentment sí que s'hi ha començat a generalitzar, però del fet del que seria doncs, de la connotació doncs, eminentment simbòlica del que és la planta i el producte, no? Del que seria doncs, els arqueòlegs i els historiadors en general han abordat àmpliament doncs, el subjecte sobre el pla cultural i entenem nosaltres des de la perspectiva de l'estudi arqueobotànic de la planta doncs, que s'han desmarcat poques vegades del que seria doncs, els autors de l'antiguitat clàssica pel que fa a la vinya i el vi, com l'olivera i l'oli, és clar, i de fet perquè eren signes de civilització en oposició a la cervesa i a les tradicions bàrbares. Per això que un treball a l'entorn de la viticultura s'ha d'examinar doncs, àmpliament, tant des del punt de vista de les fonts i les restes literàries, arqueològiques i, evidentment, també botàniques, com dels llocs d'interrogació que per nosaltres doncs, podem situar en els voltants d'Empúries o de la Marsella greques, per poder parlar doncs, del que seria vi grec específicament, i o bé, segons els períodes analitzats entre la prehistòria i la colonització romana, i per ser més concret, nosaltres el que ens sembla interessant de destacar és la presència de vinya i viticultura, però també entre producció de raïm i vinificació, o d'alguna manera viticultura i vinicultura. Queden encara moltes qüestions per resoldre en relació a l'origen del conreu de la vinya, si ho mirem des d'aquesta perspectiva arqueobotànica, perquè, de fet, la cronologia de les descobertes i també una tradició històrica que està ben arrelada o ben ancorada doncs, ha portat a investigadors a atribuir aquesta innovació a les influències colonials mediterrànies. Fenícies al sud, gregues al nord, la península ibèrica i sud de la Gàlia, i d'una banda assenyalem a partir de les fonts literàries que els grecs foceus, a partir de les seves colònies de Marsella, Massàlia, i d'Empúries, Empòrion, podien haver introduït el procés de vinificació o potser fins i tot vinyes de tipus conreat al sud de la Gàlia i al nord-est de la península ibèrica, la zona aquesta del nord-est, la zona al voltants del territori d'Empúries, mentre que per l'altra, estem parlant dels fenicis, que potser ho feren pel sud, i la costa llevantina peninsular, a partir de les seves factories que hi haurien doncs, a l'estret de Gibraltar i de l'illa d'Eivissa, l'antiga Ebussus, paral·lelament a una possible producció o explotació local de la vinya que es podria haver desenvolupat potser a partir de raïms autòctons de tipus silvestre. La vinya, com ja sabeu, és amb l'olivera, una de les espècies vegetals més importants de la riba mediterrània. Bé, el seu conreu pot representar el món antic, és clau, no només doncs, perquè pot representar a nivell agrícola, sinó també a nivell social i de canvi, respecte a una agricultura més antiga, prehistòrica, basada en els cereals i les lleguminoses. Per tant, si estem sobre aquesta base que una cronologia antiga de troballes ens està explicant una tradició arrelada amb contextos d'influències colonials mediterrànies, fenícies al sud i a l'est i grecs al nord d'aquesta i al sud de la península, el que nosaltres intentem a partir de l'estudi arqueobotànic és que l'explotació del raïm en estat silvestre en èpoques remotes, des de la prehistòria, no ens és insòlita per les comunitats indígenes i veneçolars, perquè potser el testimoni d'un cultiu anterior a les colonitzacions fenícies i gregues, això és un problema, no està per ara plenament demostrat. Podem considerar, tot i així, que hi ha una llarga tradició de recol·lecció del raïm com a fruit, és possible, hi ha troballes, potser, però, l'extrema dispersió de les restes pot deixar dubte sobre la regularitat d'aquesta pràctica. Tenim dades arqueològiques que a partir de l'edat del ferro i més particularment des de la colonització de la població fenícia i que l'augment significatiu de les troballes de vinya en els jaciments arqueològics suggereixen un consum regular i potser fins i tot un cultiu sistemàtic d'aquesta planta.
Aquesta petita introducció és una mica per poder-nos posar a lloc i a veure nosaltres des de la perspectiva arqueobotànica què en podem dir de tot això. I podríem dir què en sabem sobre la gestió o la viticultura indígena a través del registre arqueobotànic i a través d'aquest registre arqueobotànic què és el que ens diu l'arqueobotànica a partir dels estudis que en fem sobre restes de pinyols de raïm que es troben en jaciments arqueològics. Hi han dos elements molt clars i que sí que a diferència de l'olivera, doncs, hi ha unes característiques també botàniques, geobotàniques també de distribució i de presència, que són molt clares, però sí que a vegades s'assemblen amb l'olivera, sobretot pel que fa referència a al que seria la seva presència silvestre al Mediterrani Occidental. Tenim molt clar que l'espècie silvestre, l'espècie que es presenta de manera regular en tots els contextos, doncs, el que seria en els voltants de la riba mediterrània, que és la Vitis vinifera, subespècie silvestris, és la llambrusca, o la vinya silvestre, o el raïm silvestre, és indígena a la Mediterrània Occidental. O sigui, nosaltres el podem trobar, encara, en àrees pròximes de rius, en boscos de les zones meridionals, no ha desaparegut del tot. No només això, sinó que aquest context, la vinya fins i tot el podem trobar que s'acompanyi amb espècies que creixen en sols d'una humitat constant, com pot ser el pollancre o el freixe. A diferència de l'ullastre. Aquesta és una diferència de tipus original, sobretot d'origen, en el qual doncs, la podem trobar. La podem veure d'aquesta manera, no sé si en algun moment doncs, vosaltres passejant la podríeu doncs, perfectament identificar, cada vegada n'hi ha menys, però sí que en zones meridionals, en zones humides, la podem localitzar a les ribes del riu Ebre i en moltes ribes fins i tot doncs, de rius de Catalunya, està perfectament identificat. Aquest és l'aspecte que tindria com a arbust. I aquesta seria una mica la distribució en aquests moments que tenim molt clara del raïm. Hi ha zones del Caucas, de Geòrgia, després tenim tot aquest arc del que seria doncs, l'Ei, el Tigris i l'Eufrats, la vora mediterrània doncs, de Turquia, l'Anatòlia actual, el Peloponès, el Egeu, ja veieu que va continuant tot el conjunt de la península itàlica fins a arribar doncs, a la riba doncs, a l'Ebre i pràcticament doncs, el que seria tot el front litoral de la península ibèrica i el nord del Magreb pràcticament fins a Tunísia. Aquesta seria una distribució botànica actual d'aquesta espècie. La seva presència es menciona des del Pleistocè a la península ibèrica. Per tant, que al igual que en una gran part de la riba mediterrània es demostra aquest caràcter de la vinya i que nosaltres podem detectar a partir del registre arqueobotànic tant de pol·len com de carbons de fusta com de pinyols de raïm. I no només això, sinó que si es conserven o els conservem en contextos arqueològics podem, com a mínim, vincular-ho a una recol·lecció en el cas de la presència de pinyols de raïm i de carbons, sobretot de pinyols de raïm, una recol·lecció dels fruits amb el seu estany, com el seu estat com a vinya silvestre, com a raïm silvestre present amb el que seria doncs, en el context arqueològic. Per tant, les dades actuals ens permeten identificar que la recol·lecció dels fruits de la vinya silvestre per les comunitats de castors recol·lectors és una pràctica que es constata en jaciments arqueològics de la riba mediterrània. La trobem a partir del neolític, són habituals ja en el seu registre, on es demostra una explotació molt antiga d'aquest vegetal com a planta que es podia consumir de formes diferents. Com a fruit, evidentment, fresc, sec, fent galetes, farina raïm, o sigui, hi ha una sèrie de possibilitats enormes del seu consum. I, en definitiva, el que sí que podem dir és que podem considerar que hi ha una llarga tradició de la recol·lecció del raïm orientada principalment pel consum dels seus fruits. Aquí una idea bàsica de diferents jaciments en els quals doncs, s'han trobat restes de raïm silvestre. Aquí veiem una mica l'aspecte que tenen quan els trobem de forma carbonitzada amb els jaciments arqueològics, com veieu arrodonit, amb un bec curt. Després, una presència en diferents jaciments arqueològics de diferents períodes a partir del neolític,
tant a la Draga, Can Tintorer, la Bòbila i la Madurell, tot això en la zona del Vallès, aquí a la zona doncs, del Pla de l'Estany, la Garrotxa. Amb coves del Llevant, les Malletes, les Calaveres i després amb jaciments de l'edat del coure al sud de la península, com pot ser el Castellón Alto, o fins i tot argàrics, com seria el Fuente Amarga o el Cuesta del Negro, de l'edat del bronze. Fa doncs de 1.000 a 2.000 anys, entre 1.000 i 2.000 anys abans de Crist, o de fins i tot de 5.000 anys abans de Crist, com el cas d'aquests jaciments d'aquí. I després, amb sondejos que s'han fet amb zones com Padul o la Laguna de les Madres, que s'han sortit doncs, amb mostres de pol·len, la seva presència d'una manera doncs, reconeguda i continuada en els que serien aquests estudis palinològics. Aquí només és un quadre, no sé si el podreu veure molt bé. Sí que interessa, potser... No, perdó, no és... No puc fer-ho de manera detallada. A veure, un moment. Podíem assenyalar en quins jaciments doncs, està present. Doncs, diríeu, a nivell d'epipaleolític a la cova de Santa Maira, fins a aquests neolítics que us deia, i com veieu, hi ha la presència d'un Vitis vinifera silvestre, o sigui, tenim documentació de pinyoles de raïm silvestre presents en els contextos arqueològics, en les seves mostres, que després, doncs, amb jaciments del calcolític o del bronze antic, aquest bronze argàric que us deia, doncs, està present encara fins pràcticament la segona edat del ferro. Però, en tot cas, la recurrència és la seva presència en aquests jaciments d'època prehistòrica i protohistòrica. Doncs, com us deia, en definitiva podem considerar que hi ha una llarga tradició de recol·lecció del raïm orientada, el consum dels seus fruits, per tant, possible, però per bé que l'extrema dispersió de les restes encara deixa un dubte sobre la regularitat d'aquesta pràctica. Recol·lecció de fruits estem parlant, però potser no estem parlant d'una gestió de tipus cultiu encara, probablement amb el que es tracta perquè són restes de raïm o silvestre que es troben de manera espontània doncs, en el context que, del context del paisatge del voltant dels jaciments. De totes maneres, podem dir que no serà fins a partir de la meitat de l'edat del ferro, doncs, pràcticament del segle V abans de Crist, quan més concretament potser doncs, segle VII, VI, V, que l'augment de restes de pinyols de raïm en els jaciments arqueològics pugui avalar un consum regular i una pràctica potser d'un conreu més sistemàtic de la vinya. Si abans us he ensenyat fotografies d'uns jaciments de la presència del que seria doncs, la vinya del raïm silvestre, aquí estem parlant del raïm conreat, veieu que hi ha una diferència fins i tot morfològica que pràcticament es veu molt bé, els becs són molt més allargats, són del conjunt, que són característiques morfològiques que ens permeten donar doncs, com a possiblement que estem parlant de pinyols de raïm de caire conreat. En tot cas, el que sí que reitero amb això, l'emergència del cultiu de la vinya durant la del ferro representarà un canvi important a nivell agrícola respecte a l'agricultura anterior, que estava orientada principalment al cultiu de cereals i lleguminoses. El vi es va introduir com un element de prestigi destinat al consum de les elites. Aquest líquid, utilitzat doncs, amb les cerimònies de cohesió social, sembla que va complementar i substituir, a partir de dades que tenim sobre, fins i tot, dels textos antics, del que eren les begudes fermentades que s'obtenien a partir del cereal, com la cervesa. Probablement fins al punt de convertir-se en un mitjà de difusió cultural i d'adaptació de les societats indígenes a les cerimònies d'origen mediterrani. Pel que sembla, només quan les estructures socials aristocràtiques doncs, siguin substituïdes per sistemes gentilicis, la necessitat de prohibir de begudes alcohòliques a un nombre molt elevat d'individus farà necessari potenciar la producció a una gran escala. Des del punt de vista botànic, la Vitis vinifera subespècie sativa, a diferència de la Vitis vinifera subespècie silvestris, els raïms, els pinyols de raïm, els podem arribar a diferenciar si són silvestres o conreats.
Ja heu vist anteriorment a la fotografia, els de raïm silvestre són de talla petita, de contorn arrodonit, un bec curt, mentre que els conreats són més grans i allargats i el bec està més individualitzat. Aquí tindríem una fotografia en la qual, doncs, si voleu, la podem detectar millor. Fixeu-vos els que estan, doncs, a la part de la superior. Veieu, doncs, aquests becs més curts, aquí es veu perfectament, aquests venen de Sant Martí d'Empúries, arrodonides, becs curts, a diferència de, per exemple, aquests conreats que es presenten en jaciments d'època ibèrica ja, amb el bec allargat, aquí perfectament identificat, la diferència, vull dir que tots n'hem vist de pinyols de raïm quan en mengem, doncs aquesta és una diferència que està molt en relació amb conjunts silvestres de conjunts que són probablement conreats. Si més no, en el període, aquest tipus no se sol presentar gaire en conreus prehistòrics, aquest seria el més el que trobem a partir de l'edat del ferro. Tot i que el debat és obert, perquè no és senzill, a vegades fins i tot a fer a partir de criteris morfològics, poder arribar a diferenciar aquestes espècies de conreades, sobretot quan hi ha tipus intermedis, això ho trobem bàsicament en períodes doncs, de la primera edat del ferro, doncs, de 800.000 anys abans de Crist. El que sí que el registre arqueobotànic el que constata és que des dels inicis del primer mil·lenni es parteix d'una presència de restes que anteriorment era més esparsa, que estaven en alguns jaciments prehistòrics, sobretot de la riba mediterrània, ja heu vist els jaciments que pràcticament els trobem doncs, al voltant del que seria doncs, la zona de la costa mediterrània, a una de més sistemàtica i abundant amb els més jaciments de tota la península ibèrica. Tot i així, queden moltes preguntes obertes en relació a aquesta arboricultura. Els que són restes intermèdies doncs, entre varietat silvestre de la varietat doncs, conreada, a vegades doncs, és difícil de poder arribar a identificar d'una manera molt clara, però tot i així, aquí és d'on ve la hipòtesi de si realment hi ha hagut una millora local de les plantes autòctones i que aquesta pràctica es pugui atribuir a la presència de les colonitzacions, tant fenicis com grecs. Si realment, la pregunta seria aquesta de si realment, doncs, a partir de les varietats autòctones que serien aquestes silvestres, l'única aportació, la innovació a partir de grecs i fenicis ha estat una innovació tecnològica, tècnica, per poder tenir la tecnologia per poder fer vi. Partint de que la hipòtesi probablement, segurament, només els que són presents amb els raïms de tipus silvestre de la península ibèrica servien o estaven relacionats amb la seva recol·lecció. Bé, aquest seria una mica doncs, els termes del debat que s'imposen. Aleshores, examinem les fonts literàries. El nombre de referències a la viticultura indígena és considerablement més petita que la que fa referència a la viticultura, podem dir grega, i sobretot el que seria doncs, a la venda de vi pels grecs a les poblacions indígenes. Realment, és clar, hi ha un afer molt clar des del punt de vista de les fonts i dels textos clàssics que ens estan parlant d'aquesta presència, no? De que realment hi ha transaccions comercials pel vi. En canvi, evidentment, del que seria si hi ha una producció indígena no ho tenim molt clar en el moment de la prehistòria. El que sí que les recerques arqueobotàniques que hem fet des del més sentit ampli del terme, observacions de les excavacions, estudis de materials, anàlisis de vegetals, sí que veiem que des del segle IX abans de Crist, aquest període, s'estableixen assentaments fenicis al sud de la península ibèrica. El que sí que sembla d'aquests jaciments, i es documenta a partir d'aquests, és que hi ha hagut una considerable activitat comercial a la regió amb la població indígena i probablement hi ha intercanvi de productes d'origen fenici amb els que es podia canviar amb ells per obtenir oli i vi. I aquest és un dels elements diferenciadors, i no només això, sinó que la distribució de produccions amfòriques, o sigui, la presència d'unes àmfores específiques que són per contenidors de vi, són específicament contenidors de vi, assenyalen fins a quin punt doncs, desenvolupar aquesta producció al llarg del segle VII abans de Crist. Si ho acotem una mica més i ens ho mirem una altra vegada amb aquest mapa de la península ibèrica, aquesta és l'àmfora fenícia específica que es fa servir com a contenidor de vi, amb jaciments que presenten restes de pinyols de raïm conreats, que aquests, com els que són més importants, ja
a l'època ibèrica, el turó del Font de la Canya i el barranc de Gàfols, algunes restes amb jaciments del nord-est, no tan clars com per exemple el sud del Llobregat, que són aquests que tenen influències sobretot fenícies, o per exemple diferents jaciments que es desenvolupen aquí, com veieu, doncs al segle VII, VI, com són el Castelló de Navalenca, el Ferro del Villar, jaciments que són factories fenícies específicament, i després tenim uns altres que en un primer moment, segle VII, VI, es presenten, com l'alt de Benimaquia, per primera vegada diferències amb el que seria doncs, la presència de restes conreades d'una manera reiterada i continuada. Això és bàsicament per veure aquesta diferenciació, no em n'estendré molt perquè és una mica per poder dir, doncs, veieu, per exemple, doncs, en el cas de l'olivera, doncs, o en el cas de la vinya silvestre, doncs, que va, hi ha un moment doncs, amb els jaciments prehistòrics que està molt present, com per exemple veuríeu aquí amb el diagrama aquest conjunt, en el cas de l'olivera, de l'ullastre silvestre, doncs també està molt present, però que veieu que pràcticament quan arribem a l'edat del ferro, al primer mil·lenni abans de Crist, doncs estem parlant sempre probablement de plantes que estan conreades. Com veieu aquí en el cas de la vinya del vitis vinífera, o podríem dir també en el cas de l'olivera, probablement en relació amb el que seria el seu conreu. Tot i així, el problema de l'origen dels tipus de raïm conreats no està tot resolt, perquè evidentment en ciència doncs, hi ha activitats que encara s'estan estudiant i que estan continuant. El que sí que aquesta relació de pinyols de raïm conreats i conreu local d'una explotació anterior sobre una vinya existent queda de moment reservada. Em limito a les troballes. Hi ha poques senyals del que nosaltres hem trobat que confirmin la idea de que els raïms consumits per indígenes o pels indígenes, per la població indígena de la primera edat del ferro de la península ibèrica, procedeixin de varietats silvestres manipulades. O sigui, realment de pinyols de raïm autòctons que hagin estat manipulant per fer precisament vinya i vi. Les anàlisis sobre la morfologia i la biometria realitzades, que és el que fem per calcular quines són les diferències entre el que són pinyols de raïms silvestres i pinyols de raïms conreats, assenyalen encara una variabilitat molt important. Això fa que a vegades tinguem dubtes relativament sobre, en el moment que estem a l'edat del ferro, quins són silvestres de quins són conreats. Hi ha alguns casos que sí que els podem associar sense cap problema a varietats conreades, però mentre que d'altres són més properes potser d'exemplars silvestres. Malgrat abunden doncs, pinyols de característiques intermèdies, que és una mica el que es trobem a la primera edat del ferro. No podem oblidar tampoc que es tracten de restes vegetals carbonitzades en la seva majoria, això fa que la carbonització d'aquestes restes, que són les que es conserven en jaciments arqueològics, a vegades la mateixa carbonització redueix la talla dels mateixos exemplars, això fa que a vegades entre un 10, un 15 o un 20% puguem tindre algunes deficiències en conèixer realment si es tracten d'exemplars silvestres de conreats. No obstant això, sí que hi ha canvis en la seva morfologia, sobretot i la biometria original, sobretot aquest bec allargat. Aquest bec allargat és molt clàssic, és molt característic de vinya conreada. També us he de dir que hi ha alguns estudis recents d'ADN, que això sí que és més recent, aquests últims 15 anys s'hi ha treballat molt, en raïms silvestres i cultivats de la península ibèrica i de Grècia, per mirar si realment hi ha hagut introducció de varietats conreades que podrien precedir de la Mediterrània Oriental. Aquests estudis han assenyalat, avui dia, això estem parlant d'aquests últims 10 anys, que en cadascuna de les zones geogràfiques on s'ha fet, sobretot de la zona de Llevant i del sud de la península, bàsicament, probablement s'utilitzen soques de les varietats silvestres per desenvolupar les conreades. I que això és el que podria apuntar cap a una orientació ferma de la cultura de la vinya per part de les potències colonitzadores. Per tant, el que estem dient és una mica de que realment, més que noves varietats conreades per fenicis o per grecs, estem probablement dient que el que han aportat és tecnologia i la cultura de la comprensió per poder desenvolupar viticultura, per fer vinya, vi, a partir de vinyes que podien ser doncs, autòctones a la zona de la península ibèrica. Les evidències més recents de la producció de vi en diferents àrees de la zona mediterrània oriental, sobretot, i això si l'exposició també ho marca molt bé, a baix, si tenim ocasió doncs, ja ho veureu que van cap aquí, apunten cap al quart i tercer mil·lenni abans de Crist, cap al
3.000, 4.000 és quan realment a la zona de l'Egeu doncs hi ha indicis d'un desenvolupament important del que és la cultura de la vinya, del que és el vi, pròpiament dit. I tot i així, potser hi ha indicis anteriors cap al 5è mil·lenni al nord de Grècia, a la zona doncs, del que seria el nord de l'Egeu, ens anem una mica cap a la Geòrgia, Caucas, aquesta àrea. L'expandiment des d'aquesta àrea cap a Occident té cadències diferents, però les troballes arqueobotàniques determinen el conreu de la vinya cap als mitjans del segon mil·lenni a l'illa de Sardenya. Hi ha dades que al segon mil·lenni, abans de Crist, hi ha la presència en zones, com veieu, en illes insulars. Al nord d'Àfrica són escasses les dades, però sembla que també hi ha algunes dades localitzades al nord de Tunísia o fins i tot a l'interior també d'aquesta àrea a partir del segle X abans de Crist. Pel que fa a la península Ibèrica, les referències més antigues procedeixen d'excavacions realitzades sobretot a la ciutat de Huelva, en presència de raïms cultivats, sobretot entre finals del segle IX i inicis del segle VIII abans de Crist. I després, la difusió de la vinya en altres regions peninsulars es fa més evident a partir dels que seria doncs, segles VIII, VII abans de Crist, o la presència de raïm més abundant ja a la costa andalusa, amb els establiments, com us comentava, els establiments fenicis de l'Andalusia Oriental, Terra del Villar, sobretot a Màlaga, i al sud del País Valencià també. Però sobretot és a partir del segle VII i dels inicis del segle VI abans de Crist quan es constata realment en diferents jaciments del nord de la costa mediterrània i de la seva introducció cap a l'interior per la vall de l'Ebre i de la Meseta. O sigui que les troballes que van des del sud de la península Ibèria fins al sud de Catalunya, totes elles en contextos relacionats amb la colonització fenícia, segurament en són una prova del desenvolupament d'aquest conreu. I després el que tenim, que és a partir diguem-ne del segle VI, que es comencen a distribuir vins de procedència massaliota, de Marsella i Etrusca, així com també d'altres tipus possiblement originaris de l'Egeu. Un altre lloc interessant, ja més al nord, nord-est, però sobretot pel nord, per dir, en el context grec o d'influència grega, què tenim a la Gàlia preromana, a la Marsella, a Massàlia, que és un productor de vi reconegut. El que sí que sabem, que els seus grecs arriben cap als 600 abans de Crist, això també ja ho veiem a Sant Martí d'Empúries, Empúries, que coneixen bé, entenem, el conreu de la vinya i la vinificació. I després hi ha una altra dada, que els textos antics, és que, sobretot de Justí, que explica o relata de manera molt detallada que foren els grecs que varen introduir el conreu de la vinya a la regió cap als 600 abans de Crist. El que diu aquest text és molt clar, és que diu que van ser els grecs els que van fer, els que van ensenyar el que era el conreu de la vinya als gals indígenes de la regió del sud del sud de la Gàlia, seria entre Marsella i pràcticament doncs, l'arc aquest fins a arribar al nord-est de la península i a la zona de Catalunya. O sigui, realment sí que allà en tot luxe de detalls hi ha un primer text que està parlant d'això. Això no vol dir que després de manera continuada o d'una manera sistemàtica hi hagi un conreu de la vinya a la zona, probablement no tant el que és aquí, però sí que les dades que ens permeten identificar la gestió del vi a la zona del sud de França, sabem que en un primer moment el vi que beuen els etruscs serà el mateix vi que hi haurà al sud de França, probablement perquè per la presència de les ceràmiques i de les àmfores que estan relacionades com a contenidors de vi. I cap a mitjans del segle V és el moment que els massaliotes, els de Marsella, els seus que estan a Marsella, desenvolupen una vinya o un vinyar que no és exclusiu pel seu consum, sinó també per la seva venda a l'exterior. Per tant, estem parlant d'una gestió ja molt més avançada, una gestió més sistemàtica de la vinya per fer vi autòcton, i això hi ha una demostració molt clara que és l'àmfora precisament de transport que es fan servir específic, que és l'àmfora de Marsella, l'àmfora massaliota que surt pràcticament tots aquests jaciments del sud de França, fins i tot gairebé al nord-est la tenim, i aquí queda d'una manera reflectida que sí que hi ha un transport, un comerç no? del vi a l'edat del ferro, sobretot el que seria sud de França fins cap a, doncs, al nord-est de la península Ibèrica. No només això, la freqüència repetida de pinyols de raïm a nivells arqueològics d'aquest període i de les seves característiques morfològiques posen de relleu pràcticament el desenvolupament d'una viticultura indígena
al sud de la Gàlia des del segle V abans de Crist. I el principal exemple és el jaciment de Lates. El jaciment de Lates, que està a prop de Montpeller, és on realment hem desenvolupat o s'ha pogut desenvolupar una de les hipòtesis més interessants sobre la recerca de viticultura, i és el desenvolupament d'una viticultura que va entre els segles III i I abans de Crist, en la qual, què ens explica? Ens explica doncs, que veiem evolucionar en un primer període la presència de la gestió de raïm conreat, la gestió de vi, entre el segle V i el segle III, que probablement la presència habitual d'àmfores massaliotes en el jaciment ens està dient que estem comerciant amb això, fins que després veiem que l'augment de presència doncs, de restes de raïm a partir del segle III, segon primer, seria l'augment aquest que està relacionat amb l'evolució de la presència doncs, probablement d'una viticultura autòctona en el mateix jaciment. Això és una idea que ens permet dir, com a mínim, que la influència del que seria doncs, l'activitat grega a la zona aquesta del sud de França ajudaria a implementar un conreu de la vinya sistemàtica per part de la població indígena de la zona del sud de França. Al nord-est de Catalunya, en el qual es dirimeix de manera més difícil aquesta presència, sí que sabem les troballes de restes de raïm que estan presents fins i tot a l'exposició del vi grec de Sant Martí d'Empúries estarien connectades principalment amb un món colonial grec, segurament és la idea, no vol dir que aquesta presència estigui relacionada estrictament amb que s'està fent vi per part de població autòctona a la zona d'Empúries, podríem pensar que és una aportació, però fins i tot potser no exclusivament per vi, sinó encara com a fruit, però sí que ens està dient que les influències de les colonitzacions fenícia i grega orienten aquesta producció del vi. Hi ha una orientació, hi ha una ajuda a la tècnica per poder fer vi a la zona doncs, de tant del nord-est com del sud de França. I això és una mica aquesta idea de que sí que realment les colonitzacions fenícies i grega doncs, orienten o orientaren no? amb o sense la introducció de varietats de vinya cultivades la producció local de raïm que ja es desenvolupava a partir de vinyes silvestres autòctones. Per nosaltres la nostra idea és que sí que realment hi ha una gestió dels fruits silvestres perquè són autòctones, estan presents en el context d'aquests jaciments antics prehistòrics d'indígenes de la regió que estan produint, d'alguna manera estan recol·lectant potser vi o raïm silvestre per poder fer vi o no, en tot cas com a consum de fruit, i que després potser a partir d'aquesta producció local, que hi hagi una gestió del mateix raïm, ja potser a partir de vinyes silvestres autòctones per fer vi en un període en el qual estem parlant de l'esclonat del ferro. Això seria una mica l'evolució que estaríem intentant doncs, explicar una mica a partir dels estudis arqueobotànics. I això és, el que veiem és que hi ha un augment a partir de l'edat del ferro importantíssim de molts jaciments que presenten restes de raïm, la majoria conreades. Com veieu, hem passat d'aquell mapa que tenien alguns jaciments, alguns continuen estant presents amb aquestes restes, però ja veiem com, per exemple, d'aquells jaciments argàrics, que ara ja no hi són, però sí que tenim de la primera esclonat del ferro, de jaciments ibèrics també, després que s'estan presentant restes de raïm a tot això, a tot pràcticament fins aquí, i fins al que són doncs, els jaciments més del nord-est, més d'influència grega, amb una influència més fenícia, doncs a la part inferior, seríem el sud del Llobregat, per posar una diferència entre aquestes influències. Però no només es tracta de per què tenim presència de restes de pinyols, sinó perquè de pinyols de rim, sinó també perquè estan presents elements que estan relacionats precisament amb aquesta gestió, probablement, de la vinya i segurament per fer vi de manera més específica. Tenim restes, doncs, als interiors de les habitacions d'elements, estructures que estan relacionades amb el que seria la producció de vi. Aquí ho hem vist a l'interior de les habitacions i aquí ho veiem a l'aire lliure poc dels camps. Una mica doncs, perquè veieu aquesta idea doncs, que tenim doncs, cubes o recipients en els quals poden estar en relació el que seria doncs, aquesta activitat, podeu així, i no només això, sinó que ja es presenten de manera sistemàtica restes només de pinyols de raïm conreats i després, fins i tot aquí a Catalunya, als estinclells de Verdú, doncs la presència d'elements claríssims que estan en relació, precisament, com veieu, la premsa, el
Cuba fins a arribar al que seria doncs el desguàs, una reconstrucció, això és el segle III abans de Crist, ja estem parlant del segon del ferro. En tot cas, aquesta és una evidència molt clara, una evidència arqueològica, però també per la presència de restes de raïm que conreats que acompanyen aquestes estructures. I després hi ha un altre element importantíssim, que són la presència de pedicels. Pedicels, com veieu, que són les restes després del que deien la rapa, no? Les rafes, la rafa aquesta, doncs, que hi ha, probablement això en qualsevol cooperativa veureu una mica doncs, com estan presents. I després ja, bueno, ja no parlo del que és la massificació, en un període molt més recent, ja del segle II, primer abans de Crist, just al moment ja de la romanització, en època romana, que aquí seria una mica realment, sí, aquí fem vi en època que en context grec o en context romà. Ja no parlo estrictament del nord des de la península, podem dir fins i tot al nord del Llobregat. Els jaciments que es troben aquí estan fent vi en període ibèric, com estem veient els jaciments que estan en el sud del Llobregat, perquè tenen aquests elements, no? Com a partir d'aquí, aquests, el turó del Font de la Canya, les Toixoneres, Barranc de Gàfols, Molet del Remei, tots aquests jaciments que a més tenen, juntament amb els tinclells, presència de restes vegetals de pinyols de raïm conreats. El que es dona la situació és que al nord-est, el que seria la zona de a la zona doncs, d'Empúries, Sant Martí d'Empúries, hi ha molt poques restes, fins i tot ull estret. No en tenim tantes com, per exemple, les estem veient en el sud, al sud del Llobregat, per posar un límit geogràfic entenedor per tots. No? Però i després, doncs, per exemple, en jaciments ja de gairebé del primer al segon segle abans de Crist, aquesta massificació, com veieu que el jaciment de Lates aquí, doncs, en residus, en pous que són espectaculars. Per tant, aquí l'explicació és de dir, segurament ja no estem parlant exclusivament d'una recol·lecció de fruits, sinó que estem parlant ja clarament de que s'està fent vi i probablement d'una producció autòctona, indígena, no? Fins i tot de població que està en aquest sector i que doncs, el fan segurament per comerciar amb aquest vi, amb altres que segurament al seu moment van ser els que els van aportar les tècniques. Això perquè no, eh? És una mica aquesta idea. En un primer moment, tot sembla indicar que la producció de vi doncs, va constituir un dels elements diferenciadors de la població, de la colonització, tant de població fenícia com població grega, o de fenicis i grecs. La distribució de les... Sí, clar, aquí mirat des de la perspectiva arqueobotànica estem, per tant, només parlant de restes doncs, de pinyols de raïm, però el que sí que és segur és que si fem un conjunt, mirem tenim una mirada més global, més transversal, i ajuntem el que seria doncs, la distribució de les produccions amfòriques, o sigui, de les àmfores, no? de les diferents territoris, àmpliament distribuïts a les diferents zones, ja no dic no només del sud de França, d'Eivissa i fins i tot de la Mediterrània central, doncs, estem parlant fins a quin punt es comença a desenvolupar el que seria la gestió del vi, la producció de vi doncs, a partir del segle VII abans de Crist. Pràcticament doncs, ja quan els fenicis estan establerts i també ja comencem a veure el món grec que es comença a expandir doncs, a la zona de la Mediterrània Occidental. Això segurament podia ajudar o devia promoure d'alguna manera o accelerar fins i tot la gestió d'aquest raïm autòcton silvestre que devien tenir les comunitats del Primat del Ferro indígenes, autòctones, no? I fins i tot des dels inicis de l'etapa ibèrica. Aquí no ho veiem tan clar, però sí que es veu molt clar la zona doncs, de lo que és la zona del País Valencià, dels jaciments aquests que us he dit, l'Alt de Benimaquia, per exemple, tots aquests conjunt de jaciments que estan a la zona entre Alacant i València. Però que fins i tot, a partir del segle VI abans de Crist, alguns poblats ibèrics podrien adoptar aquesta producció del vi ja amb finalitats especulatives destinades poder fins i tot a circuits comercials. Perquè quan estem parlant ja no només d'aquesta aglomeració, però si veiem precisament aquesta, a veure, potser ja no és només per consum local, potser estem parlant també d'alguna cosa més, i fins i tot doncs, podríem parlar de finalitats especulatives destinades a comerç, als circuits comercials. Potser és especular molt, però en tot cas ja estem parlant realment que aquí ja es fa vi per alguna altra cosa més. Aquestes estructures, la construcció d'estructures de premsat i de maceració doncs del most per la transformació del raïm segurament ja ens està indicant alguna altra cosa més que no pas el que seria específicament doncs, aquella recol·lecció i aquelles restes no, tan individuals que trobaven els jaciments anteriors o prèviament a l'edat del ferro. El que està clar és que aquests jaciments com els tinclells o el turó del Font de la Canya en aquest període aquí
Estem parlant ja d'un conreu local de la vinya, sens dubte, a partir doncs del segle VI, V abans de Crist, molt clarament. Potser no tan clar en aquest mateix període Sant Martí d'Empúries, perquè encara no hi ha uns indicis clars de vinificació. Sobretot ens falten aquests elements de premsat per acabar de consolidar aquesta hipòtesi, aquesta proposta. No? Què més? L'emergència del cultiu de la vinya, doncs, durant la del ferro, representa un canvi important a nivell agrícola, perquè estem parlant d'una altra cosa. Ja estem parlant d'una arboricultura, també d'una gestió que fins ara es basava en el cultiu doncs, de cereals i de lleguminoses. Nosaltres, amb aquesta hipòtesi, ja no em voldria allargar molt més. Volem considerar que hi ha una llarga tradició de recol·lecció del raïm, com a fruit és molt clara, és possible, però també és molt clara, tot i que l'extrema dispersió encara de restes a la prehistòria deixa dubtes sobre la regularitat d'aquesta pràctica, que és el mateix que passa amb l'olivera, amb l'ullastre. No? No tenim molt clar. Probablement hi ha indicis de que sí que se'n fa una gestió molt més acurada, molt més profunda. En el cas del raïm, la recol·lecció és molt clara i la tradició és molt consolidada, forma part del coneixement del territori, forma part dels elements doncs, que formaven part també de la gestió del que seria la vegetació del territori. I després, a partir de l'edat del ferro, i més particularment a partir de les colonitzacions de les troballes de vinya, doncs ja ens suggereixen un consum regular d'aquesta planta i segurament fins i tot hi ha més coses. Els estudis sobre ADN confirmen doncs, que no hi ha una introducció a varietats conreades, probablement. Potser n'hi ha alguna, però no l'hem detectada, procedents de la Mediterrània Oriental. Això vol dir doncs, que estem parlant que s'utilitzen ceps doncs, de les varietats silvestres per desenvolupar les conreades, el que apunta segurament a una orientació més sòlida doncs, del conreu de la vinya per part de les potències colonitzadores, fenícies o gregues. En el decurs dels segles III i II abans de Crist i fins a la presència romana, fins a la romanització com a tal, sí que es constata una generalització de la producció del vi. El vi i la vinya es consoliden a partir d'aquest moment com un dels productes de major pes i rellevància en la transformació agrícola, que es produeix al llarg de la península Ibèrica. No potser de la mateixa manera que ho veuríem potser amb alguns jaciments del nord-est, però sí que amb jaciments de la zona de Llevant, de l'Alacant i de la València, sí que es consolida aquesta característica. I després sí que a partir de l'època romana doncs, la viticultura presenta un altíssim grau de desenvolupament i coneixement, que ja, bueno, des del punt de vista dels textos especialitzats, ja s'explica com es fa aquesta producció, els autors llatins donen molts detalls a partir del segle I de quines maneres estaríem parlant de com es fa el vi, això sí que és un element important, no només això, sinó que fins i tot podem estar parlant i fins i tot a l'Ates, el jaciment aquest que us comentava, doncs havíem vist com hi ha un moment que veiem que hi ha producció de vi a partir del segle V, IV, després veiem que al segle III, II hi ha una producció molt més orientada a finalitats especulatives, vol dir que s'està fent vi en el jaciment per poder exportar, per poder comerciar amb gent de fora, i fins al segle I, en el qual doncs, també s'intenta fins i tot comerciar a la península itàlica, fins que pràcticament doncs, l'edicte de Ciceró està dient «Ei, alerta, anem al tanto, no recollim, no agafem més vi doncs, de les zones aquestes del sud de la Gàlia o fins i tot del nord de la península, perquè està ple de factories que estan produint vi clarament doncs, per tot arreu de la riba mediterrània, perquè ens estan fent la competència, o sigui, realment ja s'està doncs, anant a un altre nivell del que seria la producció del vi. Per mi això és important poder recalcar aquesta evolució, no? És que realment podríem tenir ja un moment a partir de la primera edat del ferro, que sí que l'orientació doncs, de les colònies i del que seria la influència fenícia i grega ens ajudaria una mica a entendre com la consolidació del que seria doncs, pròpiament una producció del vi que esdevé com una tradició del que seria de la gestió del raïm antic silvestre podia ser la manera doncs, com s'hauria anat evolucionant a partir d'aquí. I això és una mica tot. Fins aquí és on te volia arribar, perquè després si hem de parlar una mica, doncs tinguem més temps i després podem anar a sopar amb un bon sopar i un bon got de vi, és clar. Moltes gràcies. Preguntes? Has parlat de l'ADN. A l'ADN del sí. Que és el silvestre i el que és conreat. És el mateix ADN? Sí. El que sí que podem... Llavors, on està la varietat? Per què un és petit i l'altre és gros?
A veure, el que és la morfologia, la morfologia ens indica que hi ha diferents talles del que són els silvestres dels cultivats. I això ho veiem perquè perfectament, perquè els silvestres creixen de manera espontània i quan els recollim com a recol·lecció se'ns presenten d'aquesta manera. El que sí que llavors es pot fer un estudi de l'ADN dels silvestres i després de l'ADN dels cultivats per veure si realment hi ha hagut una relació entre ambdós per poder arribar a si els que són cultivats a la zona on hi havia silvestres es tracten de les mateixes que han anat evolucionant a partir d'aquesta ADN amb els cultivats o són diferents de les varietats que poden venir d'una altra zona que no estaven allà localment. Aquesta és la diferència. Per tant, tenim l'ADN dels cultivats d'una zona o silvestres dels d'aquí per veure si realment estem parlant dels mateixos o no. I aquesta és la diferència que hi podria haver-hi. D'acord? Si m'explico, acaba seguint. La idea és de que tu tens ADN d'espècimens silvestres i ADN d'espècimens... El mateix? Sí, sí, sí. No, el mateix no. El mateix seria... O sigui, el que es tracta de diferenciar si l'ADN dels silvestres amb els cultivats que es porten d'un altre lloc estan associats al mateix ADN o no. Llavors tenim un ADN diferent perquè els que han vingut de fora doncs marquen ADNs diferents perquè són varietats diferents. No ho serà el mateix en aquest cas. Per tant, veurem que seran els mateixos dels silvestres que hi ha aquí, en el territori. Això sí que et queda més clar. Si toma en pèl, què passa? Toma, tens ADN de la varietat que has posat amb l'ADN de la varietat del que tinguis, doncs, que li fas l'empelt, és el que passa. Sí. Acabarà sent el de l'ADN, el que t'acaba marcant, tu tens dos ADNs de varietats diferents. Però tu el que veuràs és si realment, en algun moment, quin és el genoma que acaba sent diferent un de l'altre per si realment és idèntic o no. Si no és idèntic, estàs parlant d'una altra varietat. Si és idèntic, probablement estem parlant d'alguns que són de la mateixa varietat. Clar, això és el que arribarem a diferenciar. El que sí que sabem segur és que els ADNs de les varietats cultivades o de les varietats que arriben o que podrien tenir en una altra zona no són idèntics o no són els mateixos de les varietats dels ADNs que tenim al territori d'aquí. Per això podem diferenciar d'un de l'altre. Serà idèntic dels d'aquí, però no dels d'allà. Aquesta és la diferència. Mallorca què? Mallorca, el que sí que tenim és... Des del punt de vista del comerç, tenim elements que estan més relacionats amb el que és els resultats de l'arqueologia, des del punt de vista, diguem, de la presència de transport, probablement del vi, perquè tenim envasos i contenidors que estan relacionats amb el contenidor del vi, però el que sí que no tenim és informació arqueobotànica. Com a Sardenya sí que n'hi ha recentment i que ens està explicant varietats probablement de la zona, algunes potser induïdes fins i tot perquè hi ha hagut navegació i han arribat fins allà, amb el transport. El que pot passar a nivell insular és que moltes vegades si n'hi ha, potser que el problema és que a vegades han desaparegut fins i tot les varietats silvestres que tenies, sobretot a les zones insulars. I llavors l'arqueobotànica, si no s'han trobat restes de pinyols de rim, no tenim més informació que els elements arqueològics pròpiament dits hi ha. Però que són molt clars, són envasos que estan construïts o fabricats per poder transportar vi. Doncs probablement portaven vi. Ara, si portaven vi, probablement sigui vi que venia de fora. Probablement no vi que fessin els productors, per exemple, de Mallorca, que podien feien, però no ho sé, no tenim dades per dir-ho. Probablement en feien, alguns sí. S'ha de veure si sabien fent a partir de les tècniques que van aportar els grecs o els fenicis. Segurament els fenicis. Una altra pregunta, Ramon, que se m'ha passat pel cap una mica. Arqueobotànicament podria determinar-se una diferència cultural important. Penso, jo ara estic pensant si comparem dos jaciments Font de la Canya amb Pontós. Sí. Per exemple, a Pontós tenim els elements culturals del consum del vi, claríssims, en la casa grega, en l'Andron, sí, que s'ha trobat ara, el simpòsim i tot això, però en canvi hi ha més testimonis de conreu de vinya a Font de la Canya. Jo no sé si això pot ser perquè el conreu autòcton té més influència fenícia, que t'arriba a l'Ebre, i en canvi, potser a la part nord-est de Catalunya, es consumeix més vi importat. No sé si pot ser això... El que sí que sembla
I ara per ara, va una apunta cap aquí, sobretot perquè el que veiem és de que el, com el cas del Toro de la Canya, doncs, el que seria doncs, el, la població autòctona, segurament pels elements que té, està produint vi. Per tant, fa vi pel consum. Altra cosa és, no sé si va pel comerç o no, segurament pel consum sí, i ho tenim molt clar, no només documentat pels elements, sinó també per la presència de restes vegetals. En el cas d'això del nord del Llobregat, sobretot, on les influències fenícies cada vegada són més esparses i més poc documentades, pràcticament nules, pràcticament no trobem restes fins que realment també hi ha una presència o una influència o una incidència més de caire grec, o sigui, vol dir un més tard, i que llavors sí que veiem que es presenta algunes restes vegetals, no gaires, i probablement doncs, el que sí que tenim és consum d'un vi que arriba doncs, amb els envasos o amb els contenidors més pròpiament relacionats amb el món grec. Per tant, hi ha una diferència que sí, i sobretot el nord del Llobregat i el sud del Llobregat. És curiosament així. Que això també passa amb l'olivera, curiosament. I encara més, perquè l'olivera no és autòctona del nord del Llobregat, en canvi sí que és autòctona a partir del sud del Llobregat. O sigui, a partir del Garraf cap al sud, l'ullastre el tenim allà. En canvi, la vinya és present, perquè forma part d'aquest, ja hem vist el mapa, està present, però seria el que és cultural, la tècnica... Seria cultural, això, no? Seria cultural. Segurament, segurament. Si més no, la influència és molt, és molt... es constata molt evident, molt afirmativament. Per dir d'això, clar, no hi ha, si no hi ha restes arqueobotàniques clares, veiem que hi ha una diferència, doncs, segurament, de gestió del producte. I, clar, segurament acaba sent cultural, esclar. Una pregunta que no sé si això entra dintre de les teves competències, però sempre una cosa allò que sempre he ignorat, per exemple, les varietats de raïm que ara coneixem, des de Xarel o Macabeu, etc., Ull de Llebre i tot això, això, diguem, en l'estudi de carpologia, es pot determinar estudiant les granes? Les... I, diguem, arqueobotànicament ho podien determinar, això o no? Això nosaltres no tenim... Quin tipus de gust els agradava el vi, no? De moment, a partir del que tenim, no sabem diferenciar si aquelles són autòctones del territori o no, però més varietats de les que hi ha, no. Això no vol dir que això ho fan a Anatòlia i Grècia, probablement perquè hi podria haver alguna varietat més, perquè són diferents. Això aquí encara no ens ha passat. De moment no ho coneixem, almenys les que tenim ara. Això no vol dir que, per exemple, més endavant, potser d'aquí un temps... sobretot quan hi ha, però no potser tan antic, però sí en una època romana, segurament sí que aquí sí que potser es pot incidir millor, sobretot quan hi ha aquesta abundància de diferents modalitats de restes, perquè segurament no són iguals, perquè aquestes característiques morfològiques són diferents, encara que estiguin barrejades són diferents, probablement hi ha més coses aquí, però ara encara no arribem a poder-ho identificar, probablement en època romana sí que hi arribarem més endavant. Hola, bona tarda. Bones. S'asseu? Sí, molt bé. A veure, si ho he entès bé, dins de la meva ignorància en aquest tema, el raïm actual és una evolució de la intervenció humana des del raïm silvestre. Sí. Evolució, de fet, el que sí que podem dir que és... sí, això igualment com amb el cereal, igualment com altres plantes, que hem arribat a ser capaços de gestionar una planta que originalment era silvestre d'una altra planta que hem domesticat i que l'hem fet cultivada. Aquí sí que intervé, i això intervé a un altre nivell, però esclar, en el cas dels fruits a vegades és una mica més complicat perquè també implica tecnologia. Segurament tecnologia en el sentit que hi ha elements i necessites una infraestructura. I segurament, i ara aprofito per dir-ho, potser no va tan ràpida la domesticació de l'olivera o el conreu de l'olivera de la del vi, perquè encara és més complicada des del punt de vista tècnic. En el cas dels cereals, i si voleu ara un parèntesis, fixeu-vos que no totes les plantes estan preparades per ser domesticades. O sigui que realment hi ha moltes plantes que segurament hem consumit d'una manera o altra, però no s'han domesticat. No ho sé. Fins i tot podem, no sé, buscar exemples. En el cas dels fruiters encara és molt més complexa. Alguns fruiters els acabem menjant, no sé, per exemple, els aranyons, per dir alguna cosa, els aranyons, com si s'han domesticat o s'han cultivat els préssecs, s'han cultivat els prunes, la vinya, els raïms,
o els mateixos olivera, els olives, no? En el cas dels aranyons, doncs potser no és una planta que des del punt de vista botànic tingui les característiques per ser domesticada. Llavors, això seria un tema única més complicat d'explicar, però sí que hi ha diferències entre que plantes que poden ser domesticades i altres no. El que sí que a partir d'aquí, i ara directament la pregunta, hi ha unes plantes, en el cas de la vinya, i en el cas dels cereals, i en el cas de l'olivera, que han estat domesticades per l'activitat humana. L'altra cosa és dir que això, a mi m'agrada molt dir, que és un invent. És un invent. Clar, això no sé quan ho van fer ni en quin moment. Gairebé el període sembla ser que sí, però clar, em podria dir, per què passa el 3.000 abans de Crist a l'Egeu? O passa el 4.200 a la zona de l'Israel i del llevant del Mediterrani Oriental, que és on hi ha les primeres traces de la domesticació de la vinya i també de l'olivera, precisament. I també dels cereals. Això ja és una altra cosa que seria un debat més llarg, perquè en el cas dels cereals sí que hi ha les plantes silvestres allà, en el cas de l'olivera, en el cas de la vinya, també són aquí, allà també, però aquí també, o sigui, és a la Mediterrània. Probablement sí que, perquè ens demostra, i això ens ho demostra el registre arqueobotànic, veiem que sí que hi ha una gestió, hi ha una recol·lecció de fruits de raïms silvestres i d'oliveres silvestres, d'ullastres, no? Però que en fan vida, això? No ho sé, on fan un brevatge, en fan un líquid? En el cas del cereal sabem que sí que des de fa 6 o 7 mil anys es fa cervesa. Es fa cervesa quan coneixem el que seria doncs la planta cultivada, conreada. Però prèviament això no en sabem si se'n fan o no. Segurament que no. És una altra cosa que no. Però sí que, pel que sembla, quan hi ha una tecnologia, quan hi ha una gestió molt més, diguem-ne, molt més induïda a la planta, doncs hi ha possibilitats de tenir èxit i passi a ser una planta domesticada. Després, des del punt de vista genètic, però també des del punt de vista botànic, estrictament, passa a ser un altre tipus de planta, és una altra espècie. Una altra espècie. Que aquesta espècie l'hem induït nosaltres. Vull dir, no ho vull comparar amb els animals, que és un altre procés, però sí que tenim les característiques de saber que, en el fons, el que acabem demostrant és que la nostra activitat humana doncs, ha canviat, ha fet canviar les característiques morfològiques i de l'ADN d'aquella planta com una planta domesticada, una planta cultivada, domesticada. Vol dir que aquella planta, a partir d'aquell moment, si no li poses tu al terra, potser no creixerà. Això és una diferència important. L'activitat humana és extraordinària per això. I això és el que ens ho demostra precisament l'evolució humana. Hem estat capaços d'inventar l'agricultura i la ramaderia, al final. I el de tot, és això. No sé si ho he contestat. M'he arregat una mica, però bueno, és per aprofitar perquè és interessant per parlar de cereals i parlar d'altres plantes perquè hi han dues coses molt clares. Hi ha una adaptació per part humana i una adaptació per part de la planta. Aquí hi ha dues coses. Per un costat, nosaltres, els humans, i per l'altre costat, la planta. Si hi ha plantes que tenen èxit i altres que no en tenen. Hem de saber per què. Bueno, personalment, poder perquè els hi costa molt de créixer en un entorn humanitzat, els hi costa molt de créixer precisament... perquè la seva manipulació potser des del nostre part no ens interessa tant perquè potser no dona el resultat que voldríem. D'un cereal és molt clar. De la sembra d'un cereal doncs en surten 20 amb un espiga o 30 o 40. Això és un nombre que no tenim gairebé doncs, identificat perquè poden sortir a 30 d'una espiga segons les condicions. No? Si està més humit, més, no? Més assolellat, hi ha tota una sèrie de condicions que la planta exigeix, però hi ha aigua, esclar. En el cas de la vinya igualment. Vull dir, anem més enllà d'això, no? I això és el que busquem. Suposo que potser el que va acabar d'ajudar a la vinya i l'olivera és l'oli i el vi. Clar, nosaltres anem per aquí també, eh? Què més? Dos qüestions. La primera, arrel de la pregunta del Manel Rueda, i com molt bé ha comentat el doctor Buixó, evidentment les varietats actuals, apropar-les cap a les varietats arqueològiques és un llarg recorregut. Entre d'altres coses perquè, suposo que el doctor Buixó estarà d'acord amb mi, has de fer primer un estudi regressiu des de les varietats actuals cap enrere i identificar les varietats mare. Això s'ha fet en alguns llocs, a França penso que, sí, que ho han aconseguit fer. Hi ha projectes que hi treballen, sí. Sí. I a partir d'aquí, a partir d'aquest mapa de les varietats mares, comparar-los amb els mapes genètics de les varietats arqueològiques, no? I aleshores intentar veure les relacions.
Clar, això no és una analítica, sinó que són milers i milers d'analítiques, amb la qual cosa és un ja recorregut, no? Més que res a títol de comentari. I la segona pregunta, i aquesta ja sí directament pel doctor Buixó, és els estudis arqueobotànics, el futur, cap a on ho veus? És a dir, tira cap a l'ADN, els estudis diguéssim biomètrics participen, hem arribat fins a on podem arribar amb els estudis morfològics i biomètrics, i hem de complementar-los amb els de l'ADN? Evidentment que sí, però vull dir, dona més de si l'estudi biomètric i arqueomorfològic o la combinació d'ambdós, una mica que donis la teva opinió. Ah, és molt clara. Bueno, res, només acabar de complementar lo de la primera en relació a això. Evidentment, un altre problema que tenim, però és que fins i tot les mares, n'hi ha molts casos que les hem perdut, fins i tot ara, avui dia. Pràcticament de silvestres a la península Ibèrica n'hi ha poques. A Navarra, la part alta de l'Ebre, s'han anat perdent, que és generalitzat a tota la Mediterrània, perquè fins i tot a la zona doncs, del Pròxim Orient gairebé s'han perdut totes. Gairebé. Llavors, hem d'anar precisament a les col·leccions, a veure si hi ha aquelles col·leccions doncs, de carpològiques, aquestes autèntiques, a veure si des d'allà encara se'n poden estirar, que seria on realment podrien trobar els elements, no?, per poder anar enrere. I després, i enllaço amb la segona, clar, primer de tot vol dir que hem de ser molt sistemàtics a l'hora de fer una bona excavació i un bon projecte arqueològic, perquè el que podem és recuperar més restes de raïms, clar, amb els jaciments arqueològics. Però sí que apunta cap a l'ADN. Els estudis arqueobotànics des del punt de vista de la biometria, de la morfologia o de la morfometria, cada vegada estan més limitats, hi ha moltes restes intermèdies a nivell de mides i de talles, això cada vegada és més complicat. Hi ha un moment molt clar que són realment d'una morfologia molt clara silvestre i d'una morfologia molt clara cultivada, però d'aquí fins allà hi ha molts intermedis, molts intermediaris i que ens perdem. Hem d'anar cap a l'ADN i segurament serà el futur, perquè això cada vegada va millorant i es consolida més. Després hi ha una altra cosa, és que costa trobar ADN amb les restes de raïms cultivades. Costa molt, costa molt. S'han fet alguns estudis i nosaltres ho hem provat moltes vegades en contextos de jaciments d'aquí, però també del sud de França, i la veritat és que ha estat difícil a partir de restes carbonitzades. Llavors hem d'esperar precisament restes de latrines o de restes que no estan carbonitzades, que siguin mineralitzades, que és un altre element precisament que té en favor els raïms, que d'aquest sí que s'acaba acabes identificant o acabes traient una lectura del codi genètic. En general és difícil de les carbonitzades. Per això n'hi ha pocs estudis sobre l'ADN. Però bueno, això suposo que anirà evolucionant cap a més, perquè ara sí que no només amb raïm exclusivament, amb altres plantes, amb altres espècies. Sí. Muchísimas gracias. Y tenía como dos preguntas. Hago análisis de residuos en cerámicas y lugares productivos para ver trazas de vino y aceite. Entonces, por esto me gustaba la idea de aclarar cosas. Uno es, ¿dónde han encontrado estas estructuras productivas? ¿Tenéis también trazas de olivo o de, bueno, algo así, perdón, hablo en español y no en catalán y soy italiana, ¿no?, como se escucha. Y porque a veces he visto haciendo análisis como de la antigüedad tardía, etcétera, no he trabajado esta época, pero que se pueden usar las mismas depósitos, etcétera, para trabajar vino y aceite. Entonces me gustaría entender si hay posibilidades de esto o si crees que solo podría ser vino. Y la otra es justamente si entonces en la península ibérica llegaría juntamente, me parece haber entendido, la producción de vino y aceite por estas influencias, o si uno llega antes que el otro, etcétera. Porque en Italia al parecer hay momentos distintos. Sí, sí, no, y aquí también. En català va bé, sí. Vale. Doncs, pel que són dipòsits, o sigui, hi ha algun... Aquí no hi ha hagut traça molt clara de la diferenciació, i probablement
Jo també em sembla que moltes vegades oli i vi segurament es fan els mateixos en algun moment. Al sud de la península, a la zona del que seria, per exemple, els jaciments arqueològics de la província d'Alacant, i de València sí que s'ha fet estudis d'aquest tipus i sí que realment han donat vi, bàsicament, vinificació més que oli. I oli, el que passa en relació a l'olivera és que pràcticament fins a l'època romana, clarament, i també això es veu amb la palinologia, pràcticament no tenim restes arqueobotàniques. Sí que n'hi ha a la zona de... o la presència de l'ullastre com a recol·lecció amb jaciments argàrics, o sigui 1500, 2000 abans de Crist, aquest període n'hi ha, a partir del que seria doncs, província d'Alacant, Múrcia, fins pràcticament doncs, bueno, Granada, tota aquesta àrea. A continuació pràcticament no hi ha restes i no tornes a trobar restes arqueobotàniques pràcticament en època romana, fins a època romana. I això és... segle primer, fins i tot després de Crist, vol dir que hi ha una presència de romana important. Sí que moltes vegades no ha donat traces i potser sí que hi ha algun moment que es fan servir els dos pel mateix, però no ha donat informació. I els que quedaven clars eren aquests, precisament, els d'Aldi venien aquí, a l'altura d'aquest al fons de la canya, sí que aquests sí que donaven específicament que havien estat relacionats amb el que seria doncs, el treball del vi i la producció del vi, aquests sí. Són els que tenim més propers. Els altres no estan tan clars. És només una curiositat, perquè he vist que la vitis més antiga és epipaleolític, no? I tant. Per tant, suposo que la glaciació gormiana feia impossible que hi hagués vitis. Sí, sí. Però teniu constància de l'última glaciació en zones climàticament més possibilistes, com podria ser el nord d'Àfrica, hi hagin restes de vitis? No, però jo diria que també ens falten sondejos. Aquests que realment, el que sí que sembla és que al sud de la península, on se n'han fet sondejos, aquest taxó està present. Hi ha vitis en el context, o sigui, en el conjunt. A un lloc on la glaciació tampoc ha estat tan agressiva, doncs sí que estan presents. I això veuen els dos sondejos del sud, sí, són molt clars. Però és present, el tàxon aquest és present. Bueno, doncs si no hi ha res més, som el que ho hem entès tot, gairebé tot. Moltes gràcies i per la vostra presència i fins la propera.